Ja hem arribat al port del Pireu i a primera hora hem desembarcat. I ara ja anem camí del metro que ens ha de pujar dalt a Atenes. I aprofitarem la passejada fins a l'estació per fer fotos al nostre pas de la ciutat del Pireu. Doncs només estarem 8 hores, així que hem d'aprofitar el temps al màxim. Atenes, capital de Grècia, és el centre de la vida econòmica, política i cultural del país. No hi ha cap lloc com Atenes per fer un viatge fins a les antigues cultures. Bressol de grans artistes i filòsofs de l'antiguitat i que va tenir un paper essencial en el desenvolupament de la democràcia i també en el de la cultura occidental. Ja anem camí de l'Acròpolis i just abans d'entrar ens trobem en l'amfiteatre d'Herodes Atticus, que el va fer construir a l'any 161 a la memòria de la seva esposa Àpia Annia Règila. Al traspassar aquest portal, entrarem al conjunt monumental de l'Acròpolis, que es va aixecar al segle V anterior a la nostra era, sobre les ruïnes que van deixar les guerres contra els perses. Els seus principals impulsors van ser l'estadista Pericles i l'arquitecte Fídies, dos talents colossals al servei d'Atenes. Potser, a l'assolir l'esplanada, t'emportes una petita decepció per les bastides, les grues i totes les pedres caigudes que envolten el Partenó. Aquesta meravella arquitectònica hauria arribat gairebé perfecta fins als nostres dies si no fos perquè durant la denominació otomana va ser utilitzada com a polvorí i un obús llançat des d'un vaixell venecià el 1687 va encertar el Partenó, que va esclatar, perdent el sostre i tot el que ara està per terra al seu voltant. Donar un parell de voltes al Partenó i fer un esforç d'imaginació et permetrà descobrir detalls i restes del baix relleu dels frisos, que fa més de 2.500 anys que hi són, i els que van sobreviure en més bon estat es troben al Museu de l'Acròpolis i al Museu Britànic de Londres. Estem davant del temple dedicat a Erecteu, Poseidó, Hefest i Butes, que també va saltar pels aires junt amb el Partenó. Per sort, no es va veure afectada la façana sud, on resten les famoses cariàtides, i aquí podem veure unes còpies a la seva posició original. Gran part de l'Acròpolis d'Atenes es va reconstruir a l'època de Pèricles i és obra dels arquitectes Ictino i Calícrates, fa més de 2.500 anys. I va ser inscrita com a Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO el 1986. Després d'estar més d'un parell d'hores a l'Acròpolis, ara ja posem punt i final i ens anem cap a l'Estadi Olímpic i després visitarem el Museu de l'Acròpolis. El nou Museu de l'Acròpolis està dedicat a la preservació i exposició de les restes trobades a l'Acròpolis, principal centre religiós de l'antiga Atenes. L'última planta del museu va ser construïda de manera peculiar, ja que posseeix les mateixes dimensions que el Partenó i està desviada 23 graus respecte a la resta de l'edifici. D'aquesta manera, la planta està orientada directament cap a l'Acròpolis i els visitants la poden contemplar des de les altures. Aquí podem admirar les cariàtiques originals del temple d'Erecteu, obra de Calimacos, deixeble de Fídies. L'Erecteion albergava els cultes més antics de la ciutat i estava consagrat als déus Atenea, Poseidon i Hefesto, i també al rei mític d'Atenes, Erecteó.
Una cariàtide és una columna en forma d'estàtua femenina que té una funció estructural en aguantar el pes de la coberta amb el cap. Els primers exemples coneguts es van trobar a Delfos i d'allà la moda es va estendre per tot el territori grec. Després de la visita al Museu de l'Acròpolis i de camí cap a l'arqueològic, passem per davant on estava ubicat el temple dedicat a Zeus, del segle VI abans de Crist. El Museu Arqueològic està ubicat en un imponent edifici neoclàssic de finals del segle XIX. En total, el museu custodia més de 11.000 objectes que inclouen ceràmiques, escultures, joies, frescos i utensilis trobats en diverses parts de Grècia. Entre els elements més significatius del museu trobem la màscara d'or d'Agamenon i altres tresors de Micenes, com les estàtues de Poseidó d'Artemison, de Zeus i l'estàtua en bronze del noi al cavall, i també el mecanisme d'Antiquira que probablement s'utilitzava per l'observació astronòmica. Al segle XIX, Lord Elgin, ambaixador britànic a Grècia, va iniciar al Partenó l'expoliació més gran d'escultures arquitectòniques intactes del fris, les mètopes i el frontis de l'edifici. En aquesta vitrina podem admirar els frescos minoics amb una antiguitat de 1.200 anys abans de Crist, trobats a la illa de Santorini. El 2006, un gest simbòlic d'una afable jubilada sueca que va retornar a Grècia un tros de marbre de l'Acròpolis que el seu besavi havia recollit i se l'havia emportat de record. Tot i ser una peça petita del temple d'Erecteió, el seu gest va tenir darrere una càrrega sentimental important per als gestors del Museu de l'Acròpolis i engegaren una campanya perquè tot lo espoliat tornés a Atenes. La Universitat Alemanya de Heidelberg va respondre a la petició i va lliurar una talla del fris nord, igual que el Vaticà i el Museu Arqueològic de Palerm. A Anglaterra, fins i tot es va crear un comitè britànic per la reunificació dels marbres del Partenó, però els britànics s'excusen en que el lliurament requeriria el vistiplau del Parlament de Westminster, cosa que cap partit ha posat sobre la taula. A la Galeria 15 ens trobem amb l'estàtua de bronze datada a l'any 460 a.C. i que va ser trobada a la costa d'Èbia. La talla divideix els investigadors entre la seva atribució entre Poseidon i Zeus. L'estàtua d'esplèndida factura representa un déu amb els braços estesos i subjecta un llamp o un trident a la mà dreta. A la Galeria 21 podem admirar l'estàtua del segle II abans de Crist d'un cavall i el seu genet recuperada d'un naufragi davant del cap d'Artemisio, a Eubea. Seguint el recorregut, ens trobem amb l'escultura de Teseu, que originalment a la mà dreta subjectava el cap de Medusa. I també ens trobem amb el grup escultòric d'Afrodita i Eros, i podem veure com Afrodita i el seu fill Eros es defensen de l'assetjament del déu Pan. Pan, en la mitologia grega, és el déu de la fertilitat i de la sexualitat masculina.
Vamos, por favor, que está la policía, que nos está echando multa, nos vamos. I aquí a la plaça Sintagma, al costat del Parlament i davant del monument al soldat desconegut, posem fi a la nostra estada a Atenes. I tornem cap al vaixell per salpar i posar rumb a Barcelona, on arribarem després de 2 dies de navegació.